dic Begoña Sánchez i soc infermera i doula. Infermera és la meva professió que vaig estudiar, diplomatura d'infermeria, i vaig estar treballant a cures intensives i urgències durant molts anys. I després la meva professió actual és doula i assessora de lactància. Sobretot em centro en tot el que té a veure amb el postpart i criança dels nens i dels bebès. Aquest canvi, com moltes dones, va sorgir després de la primera maternitat, després de l'arribada del meu primer fill, que em va suposar a buscar informació, buscar contrastar diferents formes de poder criar aquesta criatura, i així vaig arribar a l'educació respectuosa, l'educació viva, la criança que anomenem con apego, respectuosa, que és amb el ritme dels fills i filles. I d'aquí vaig acabar volent dedicar-me a acompanyar altres dones en aquest procés de la maternitat fent de doula. En aquest sentit, faig acompanyaments individuals i faig acompanyaments en grup, dinàmics o grups de lactància i grups de criança. I va ser en aquest punt on vaig veure les inquietuds i les curiositats d'altres pares i mares per fer front a situacions de salut o situacions d'emergència dels seus fills i filles. Pensem que quan som pares i mares tenim aquesta necessitat de cuidar i de preservar la seguretat dels nostres fills. I d'aquí va sorgir la idea de fer el taller de primers auxilis adreçat a famílies amb nadons i bebès. Què té aquest taller? Doncs intenta donar eines per poder pal·liar situacions d'emergència fins que arriba als sanitaris. Aquest taller surt d'aquesta experiència meva com a infermera i intenta seguir el ritme de les mares i pares. Per això és important la informació que sigui precisa, sigui senzilla, perquè pensem que les mares que venen, moltes estan en el postpart i per tant la seva actuació primordial és centrar-se en el bebè i per tant la informació ha de ser clara. Per això també diem que vinguin les parelles per poder acompanyar i aclarir dubtes, i el que intentem fer també participatiu, de manera que molts coneixements no s'integren si no s'actua, si no es realitzen, si no es pregunta, es comparteixen. Intentem seguir el ritme d'aquestes mamàs i aquests bebès i per tant el ritme és diferent a altres tallers d'aquest tipus que hi ha per altres col·lectius o altres sectors de la població. Parlem des de temes de caigudes i febre fins a ennuegaments i asfíxies i reanimació cardiopulmonar, sempre des de la noció aquesta de treballar fins que arribi els serveis de salut.